Balears no ha fet els deures pel que fa a la reducció del dèficit. La nostra comunitat va tancar el primer semestre de l'any amb un dèficit del 2,11% del producte interior brut regional, de manera que les Illes superen a hores d'ara el límit de l'1,3% fixat pel Consell de Política Fiscal i Financera. Balears és la tercera comunitat amb la taxa més alta i ha vist augmentat el seu dèficit a més d'un punt percentual respecte al primer trimestre, quan va arribar a la franja del 0,92%. La vicepresidenta econòmica Elena Salgado ha assenyalat que les comunitats que no han superat el tall hauran de posar en marxa un pla econòmic per complir amb els compromisos adquirits.